Els casals de joves del municipi també han fet la seva pròpia celebració de les festes de Setmana Santa. I és que tant el casal de Vandellòs com el de l'Hospitalet de l'Infant es van organitzar un gran ventall d'activitats perquè els més joves poguessin gaudir-ne d'aquestes festes. En general, ja he de dir que ha funcionat molt bé, han participat i ha hagut participació. I bueno, van començar amb una prova que ens van inventar, no? Que era els Jocs de Pasqua, bueno, Pasqua Games, no? Li van ficar, i consistia en quatre proves. Eren dos jocs de la Wii, un campionat que vas acumulant punts i després tens el premi, no? al final de tot. Van participar més o menys uns, posem 15 o així més o menys, per cada casal. I el premi gordo, no? Era una tablet. Així els més joves van poder passar una estona als casals des del divendres 27 de març i fins al diumenge 5 d'abril amb maratons de Regreso al Futuro o los Juegos del Hambre, tallers de massatges, de mones, jocs de taula i altres activitats noves d'aquest any. Vam innovar amb un taller d'anglès, de jocs en anglès. I llavors, aprofitant a l'Aaron, que és el profe que tenim aquí a cada dimecres al casal de joves de l'Hospitalet, va pujar a Vandellòs i va fer un taller de dinàmiques en anglès, dinàmiques de grups i tal, i jocs, i s'ho van passar superbé. I després també van fer, que va funcionar molt bé també, un taller de jocs de rol, que també mai ho havien fet, i bueno, es van quedar a jugar fins al final i més, i perquè tenia que tancar, si no els joves se queden jugant, els va agradar molt, molt. Des dels casals de joves del municipi ja s'estan preparant les activitats diàries per a la temporada d'estiu.